cançó Fum, Fum, Fum. ¡Arriba!
Mentre aquests dimoniats pugen a la terra, que ens tenen per una estona, us deixo amb els nens de primer i us cantaran la cançó Dansa de les bones festes. Un fort aplaudiment. Mentrestant, els nens i nenes de segon us cantaran el dimoni pelut. Un fort aplaudiment. No som a joc de punt. Mira que surt punt per estona. Ara comença a morir. Has de tenir una mica de paciència. Però, on és la sal? Segur que l'he fet tu pel camí. Teniu la sal? No. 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 Teniu la sal? Pastorets, bons germans, ens podria donar un plat de sopa? Que fa dies que no m'agrada de calent? Tenim molt de fred. Seieu aquí a la vora del foc, que aviat s'acabarem de fer. Moltes gràcies! Quina caldeta més bona que fa! Qui sou? Moreneu. Som del darrere d'aquelles muntanyes. Un lloc on fa molta calor. Ja anem a Betlem a empadronar-nos. Però, com que som molt pobres, no hem pogut emportar-nos ni un tros de pa pel camí. Només portem una mica de sal. I si voleu, la podem fer servir per sopar. Quina casualitat! Ens vindrà molt bé, perquè precisament el tenien una mica. Ai, mare, és molt fina, sembla pols. Ai, quina son que tinc. Tanta bona que tenia i ara només tinc son. Apa, doncs, fareu els plats, que ja està a sopar. I a la catòria. Tampoc. Acaben molt. I tu? No tenies tanta gana? Com és que t'estàs dormint? No sé què em passa, que tinc tanta son. Quina pudor fa aquesta sopa. Quina mandra! Algú em pot deixar una manta? Gràcies. Ja comença a fer efecte! Ah! Quin mal gust que té aquesta sopa! Mestre, jo, que no he menjat sopa, només estic a dormir. Això em sembla sospitós. Vostè t'haurà de dir molt bé? Sembla que amb aquests pastors hem fallat. Aquests polvos no serveixen per res. I això... I els espero. Ai. I els espero. Segur? Segur que això no és obra del cel. I els esperen així com si tens. Aquests polvos no serveixen per res. I això no m'havien assegurat que no fallen mai. Malaït sí. Cago en l'olla, ja em van donar de por. No m'ho puc creure. Un altre cop aquest tros de la vestida blanc? I amb aquesta careta no m'he trencat mai un plat. Més val que marxem abans que ens vegin. Està mal.
Em sembla que se la dona important. Està una mica flipat. A veure què passa. Yo le di Dios y me
África, és Àsia i... Anda, vete, que aquí les protes som els nosaltres. I ara què? Ells han dit que es prou pagant de regals i són de tot bo i la meva part. Un 3% de parells. Verge Maria i Sant Josep, com el Fem en ell Jesús, us entrego aquest or. Moltes gràcies. A veure on està la meva comissió. I ja s'ha dit jo el 3%. Jo us regalo aquesta caixa de mirra. Moltes gràcies. Comencem bé. Jo us entrego aquest incens. Moltes gràcies. Nosaltres marxem, que tenim molts anys per repartir. Toma, toma. Entre Maria i Sant Josep, us entrego a mi i no per a elles. Moltes gràcies. Aquest és el regal per a elles. Moltes gràcies. Ah, que bueno. Jo ja m'agafo la meva comissió, no? Però què feu? I fins aquí els pastorets de la Sedeta. Esperem que us hagi agradat i que hagueu passat una bona estona. I ara, per acabar, els alumnes de sisè us tocarem la Simfonia del Nou Món, d'Antoni Bora. Thank you.
Porque nos ha ayudado todos los